Els donem la benvinguda a un nou debat de comunicadors. Ja saben el temps en el que professionals del turisme seuen aquí en el nostre estudi amb el propòsit de comentar i debatre, en definitiva, sobre la indústria turística. Avui ens acompanya la Berta Cabré, des de fa uns mesos presidenta de l'Associació de Càmpings de la Costa Daurada i des de fa unes setmanes només presidenta en funcions de la Federació Catalana de Càmpings. La Berta és la segona generació d'una família propietària d'un petit càmping a la província de Tarragona, exactament al Càmping Joan. La seva joventut, la joventut que té la nostra convidada, doncs ens ve a demostrar que s'està produint un relleu generacional. Berta, benvinguda. Moltes gràcies. Gràcies per acompanyar-nos. Avui esperem que puguem debatre una mica sobre la situació actual dels càmpings i que ens obris la llum, ens donis la llum respecte a què és el que necessiten els càmpings catalans, quina és la seva situació i quin és el seu futur, en definitiva. Molt bé. També ens acompanyen en Jordi Blanc. Jordi, benvingut una vegada més al nostre debat de Comunicatur. Ell és professor del CET i responsable de l'empresa Meta8, una consultora dedicada al turisme i una persona amb una experiència en la promoció turística de molts i molts anys. Tot i que no ho sembli, de molts i molts anys. Gràcies. Agustí Valls, benvingut també al nostre debat. L'Agustí és periodista especialitzat en turisme i l'editor de Camping Report, un butlletí electrònic que s'encarrega, un mitjà electrònic que s'encarrega de facilitar la informació sobre el món dels càmpings a tota la indústria turística. Bé, parlarem evidentment de càmpings, tindrem l'oportunitat de saber quina és la situació, com els dèiem, i la primera pregunta, Berta, seria sobre la situació actual. En un moment de crisi, quines són les preocupacions que tenen les empreses del vostre sector, del càmping? A veure, imagino que en la situació que ens trobem, el sector del càmping té les mateixes preocupacions que qualsevol altra empresa en tirar endavant. La nostra preocupació immediata és veure com anirà aquesta temporada. Obrir un càmping, obrir les portes, que normalment ho fem als voltants de Setmana Santa, suposa un esforç important de posta en marxa de tots els serveis i una dificultat de disminuir això en aquesta pretemporada, abans no entrarem a la temporada forta d'estiu. Amb la qual cosa els serveis es mantenen oberts i tenim unes despeses fixes que es van mantenint per poder atendre els clients que ens visiten principalment ara en èpoques de cap de setmana i arribar en la temporada més forta i continuar donant aquests serveis. Incrementarem el nombre de serveis a mesura que va arribant més gent que ens visita, però efectivament obrim a totes. Nosaltres aixequem les portes i sortim a totes a rebre a quanta més quantitat millor de persones que ens puguin visitar. Berta, els càmpings catalans tenen una bona reputació, tenen un històric, jo diria que de prestigi, davant sobretot de molts automòbils clubs europeus. Tu penses que el perfil del càmping en l'última dècada ha anat millorant? És a dir, ens trobem davant d'una modalitat turística que pot ser capdavantera en la indústria turística catalana? Sens dubte. És a dir, el sector del càmping d'avui no té res a veure amb el sector del càmping de fa uns anys. I potser m'atreviria a dir de fa 15 anys. Vull dir que ha estat una evolució molt recent i molt ràpida. Suposo una mica perquè el sector, perquè els nostres clients ens ho han demanat i hem hagut de fer una adaptació constant del nostre negoci, del nostre model de negoci. És a dir, fa uns anys el càmping era un simple terreny on es posava a disposició d'uns turistes que ens visitaven, que portaven una tenda o una caravana i allí s'instal·laven, els hi donaves els serveis als banys com a complement, però poca cosa més. I avui en dia els càmpings no ofereixen només allotjament, sinó que és un lloc on vas a viure experiències, on vas a compartir i on vas a disfrutar de la natura amb les màximes qualitats que et puguis imaginar. Avui en dia una persona que no havia imaginat mai poder anar de càmping per simple fet de la comoditat o del poder estar més a gust, doncs avui no pot oblidar que el càmping és una opció més per poder fer les seves vacances. I això, Berta, canvia una mica aquella filosofia del campista, de la vida, a l'aire lliure, perquè suposo que estàs parlant d'aquests càmpings que incorporen bungalows i que incorporen mobile homes. No només d'això, és a dir, evidentment el bungalow i el mobile home és una realitat cada vegada amb més demanda per la comoditat que suposa el client que viatja, que fa un recorregut llarg,
que no vol venir arrastrant una caravana o amb una autocaravana o ben de muntar una tenda, i per tant arribarà a les nostres instal·lacions i es podrà directament allotjar amb la màxima comoditat, però a part d'això és la sèrie de serveis que complementen les estades que oferim. És a dir, avui tu t'allotges en un càmping i tindràs un club d'animació que atendrà els nens amb activitats matí, tardes, caps de setmanes i de més, els pares també tindran un complement, les piscines són tematitzades, la restauració dintre del càmping és d'una gran qualitat i així una sèrie de serveis que disfruta tant aquell que s'allotja en un bungalow o en un mobile home com aquell que ve amb una caravana i que, per tant, gaudeix igualment de l'entorn que suposa el càmping, que són unes vacances diferents, unes vacances a l'aire lliure i vivint de la natura, però amb uns serveis que l'acompanyen de molta qualitat. Podem definir amb uns quants ítems les funcions que la Federació ha de desenvolupar per promocionar els càmpings a Catalunya? A veure, la Federació Catalana realitza una promoció a nivell de Catalunya, a nivell autonòmic del que és els càmpings, el destí Catalunya. Cada associació provincial realitza la seva promoció directament i és principalment les associacions provincials qui són fortes en promoció, que busquen els destins que més els interessen i allí fan les seves apostes fortes. Al setembre sembla que per fi tindrem la nova normativa dels càmpings. Ara tindrem ocasió de parlar amb l'Agustí i amb el Jordi sobre aquesta normativa, una normativa demanada i desitjada. Només abans de començar el debat, Berta, preguntar-te si esteu satisfets. Estem satisfets que hi hagi unes expectatives de nova normativa. Pensem que no recull amb detall tot el que hauria de recollir i especialment pel nostre sector. Molt bé, doncs amb aquesta resposta comencem, Agustí, si et sembla tu mateix. Sí, jo abans de parlar de normativa voldria plantejar-te una qüestió que moltes vegades sorprèn a l'opinió pública i inclús a la gent que segueix el món del turisme, i és que ja fa bastants mesos, des que va començar la crisi econòmica, que així com segments com l'hoteleria estan patint fortes davallades d'ocupació, han hagut de baixar preus sensiblement, el món del càmping es manté d'una manera bastant estable, és a dir, no està patint aquestes davallades tan fortes, no? Quina creus tu que és la causa i l'explicació de que això estigui passant, que el món del càmping pugui suportar d'una forma bastant bona aquestes situacions de crisi sense patir davallades com pateix, per exemple, l'hoteleria? Potser la clientela té un nivell de fidelitat més gran i en aquest aspecte no deixa d'anar-hi, tot i que la situació sigui negativa. A veure, el nostre sector és un sector una mica peculiar dintre els sectors turístics. La nostra forma de comercialització principalment és una comercialització directa. Què vol dir això? Que en la majoria dels casos cada un dels establiments de càmping arriba a cada una de les famílies que ens visita. Fem una comercialització de tu a tu i per tant això ens permet una fidelització més gran dels nostres clients. Nosaltres, quan parlem de clients, no tenim 3 turoperadors amb qui ens relacionem i ja està, sinó que tenim milers i milers de clients, milers i milers de famílies a qui arribem, a qui felicitem els Nadals, a qui anem fidelitzant de diferents maneres. I aquestes famílies són les que tradicionalment, a més en el nostre sector es produeix molt, repeteixen. Repeteixen bastant, repeteixen el destí on han anat, repeteixen en els càmpings on han estat, evidentment si s'hi han trobat a gust, que és el que tots busquem. Amb la qual cosa el nivell de fidelització és molt més alt i potser en una situació d'una recessió econòmica com ens estem trobant en aquests moments, fa que aquests clients, com que han arribat directament al destí nostre, ens tornin a visitar. Això també fa que potser nosaltres tinguem un marge de comercialització que ho puguem repercutir més directament sobre el client, aquestes millores.